Benvinguts a un nou capítol del Sense Pròrrogues. Som en Rubén López I jo, l'Aleix Blanc. i esto és una setmana més per repassar el que han fet els equips catalans, els de casa nostra aquest cap de setmana. Som-hi. Bé, doncs comencem amb la primera federació. Victòria del Gimnàstic de Tarragona a terres andaluses. Visitaven el divendres passat el camp del filial del Sevilla i un Nàstic que a poc va agafant una bona dinàmica. Es va avançar el conjunt tarragoní amb un gol de Pau Martínez, després d'una jugada una mica rocambolesca dins de l'àrea, amb una assistència de Marcos Baselga, que està en un bon moment de forma. Al 39 ampliava distàncies Marc Montalvo, un jugador molt estimat pels granes, i bé, doncs la segona part que el Sevilla Atlético va poder dir la seva també una mica i va retallar distàncies, això sí, insuficient, i el Nàstic es va emportar els 3 punts molt importants cap a Tarragona. Qui també es va emportar els 3 punts va ser el Sabadell, que va guanyar per 2-0 a la Nova Creu Alta a l'Ibiza. Partit plàcid pel Sabadell perquè a les acaballes de la primera part David Stals va fer un gol després d'una gran jugada combinativa de tot l'equip, perquè la jugada la comença el porter Diego Fuoli, Sergi dona l'assistència i David Stals, que amb un bon cop de cap remata i fa el primer pels arlequinats, i ja al segon temps, al temps de descompte, Urri, que força un penal amb una bona jugada individual, perquè tant de tombar en aquelles zones de l'àrea, i Sergio Cortés, que definia el penalti, 2-0 pel Sabadell, que continua invicte a la Nova Creu Alta, i per més inri encara, de moment encara no han rebut gol al seu camp, unes dades que inviten a l'optimisme per tota la gent del Vallès, perquè aquest Sabadell està destinat a fer coses molt grans. Sí, totalment. I recordem que era una setmana també dura, no?, de càrrega de partits, perquè van disputar Copa del Rei, caient eliminats contra el Deportivo de la Corunya, però bé, una gran setmana pels arlequinats. Passem amb l'Europa, que va empatar al camp del Tarazona per 0-0, resultat ulleres, no es va moure el marcador, més sensacions, va estar millor potser, no?, el conjunt aragonès, però sí que és cert que Meixac va tenir una oportunitat que va acabar donant al pal, s'haguessin pogut emportar els 3 punts, però puntuar fora de casa sempre és bo. Partit molt de dilluns, no?, el de l'Europa, per ningú, donar la sensació de que ningú volia jugar, aprofitant aquest pont, partit estrany, i l'Europa, que el pròxim partit serà divendres a 9:15 contra l'Antequera, on a poc s'acaba ja la temporada de l'Europa, almenys al Nou Sardenya. Som-hi amb la classificació de Primera Federació, perquè els equips catalans, com ja ve a ser costum, estan molt ben classificats. El Sabadell, que és segon, amb 26 punts, a tan sols un punt del líder, que és l'Atlético de Madrid B, que tenen un partit menys i que jugarà aquest dimecres contra el Marbella. En tercera posició tenim a l'Europa amb 26 punts i el Nàstic de Tarragona, que és setè amb 22, ja amb més aspiracions de play-off perquè està tan sols un punt, que el que marca la zona és el Cartagena i el Múrcia. Per tant, de moment, com ja diem durant tots els programes del Sense Pròrrogues, que els equips catalans a Primera Federació estan rendint molt i molt bé. Donem el salt ja a Segona Federació amb el partit entre el Reus Futbol Club Redis i el Terrassa, partit de dos equips cridats a estar a la zona de dalt, o almenys per tal i com havia estat la temporada, ja que el Terrassa d'Oriol Alsina arribava invicte, però s'acaba aquest invicte amb el del Reus Futbol Club Redis de manera molt ràpida, perquè al minut 9 Frank Carbia ja adelantava els del Baix Camp. A les acaballes del primer temps, Ramon Folk, un mític de l'entitat, marcava el segon, i ja amb el partit fet completament, al 67 el migcampista italià Sandro Toscano, que sentenciava el partit per dels Baix Camps, que tornen a guanyar en una setmana molt especial a Reus, perquè va venir la Reial Societat a jugar i el Reus Futbol Club Redis, un equip o una ciutat que ho havia passat relativament malament, que a poc va ressorgint de les cendres, i això ens alegra molt per tots els nostres amics del Baix Camp. A mi m'alegra, però t'he de dir, Aleix, que jo estic una mica trist perquè Oriol Alsina és debilitat i no m'agrada quan perden els equips d'Oriol Alsina, però bé, ja tocava perquè el que estava fent amb l'equip egarenc era de tracar. Més partits per comentar: la victòria amb remuntada inclosa del Sant Andreu, que molts es pensaven que les cames, el físic, no aguantaria perquè van aguantar tota una pròrroga
i uns penals contra un primera divisió com el Celta de Vigo, però és que la Huesa, el Narcís Sala... És molt Huesa. Sí, és que s'ha de dir. I bé, més 3, s'enfrontaven a un equip, a l'Espanyol B, que feia 10 partits que no perdia i es va avançar al marcador amb un gol d'Aimar a la primera meitat, però a la segona el Sant Andreu, que remuntava el partit, primer mitjançant Luis Martínez i després un lateral que m'encanta. Sí, ens té enamorats els dos. Lucas Viñas certificava la victòria pel Sant Andreu de Nacho González, que a poc ja mira cap a dalt de la classificació. Continuem amb més equips catalans, això sí, fem un parèntesis perquè a partir d'aquí només tenim que derrotes, no ha estat la millor setmana pels equips catalans. A segona federació, el Barça Atlètic que visitava el Collao, el camp de l'Alcoyano, i no van sortir massa bé les coses perquè des del minut 25 el Barça Atlètic, que es quedava amb un jugador menys per l'expulsió de Moco, i l'Alcoyà, que aprofitaria aquest avantatge, al minut 36 s'avançaria mitjançant un gol de Sergio. David Oduro, al minut 64, empataria el partit pels blaugranes amb un bon gol de falta, ja ho diuen, la pilota parada que ho iguala tot. Izan remuntaria de nou per l'Alcoyano, tornaria a empatar pel Barça Atlètic en Baque i ja al minut 94, de manera molt i molt cruel, el Barça Atlètic que perdria aquest partit a mans de Soler. Una autèntica llàstima que els hi va passar als blaugranes. Doncs sí, perquè es van saber igualar el partit i les forces, tot i estar amb un home menys, però els de Belletti que tampoc acaben d'estar gaire fins. Però seran candidats a estar dalt, sí o sí. Està clar. Més partits, derrota de l'Olot, que bé, no vull dir que ja els hi tocava, però portaven una molt bona dinàmica i visitar el camp de l'Andratx és anar a perdre o a intentar no perdre. Morir matando, has d'anar allí. Sí, totalment. Un Andratx que es va avançar primer amb gol de Jaume Pasqual i després el 2-0 que se'l va marcar en pròpia el defensa central Robert Costa. Continuem amb més partits. Duel de planters, en aquest cas València-Mestalla contra Girona B. Els valencians que des del punt de penal van poder treure una victòria contra un Girona B que no està acabant de treure els resultats que esperava per tal com havia estat el seu inici de temporada. I la derrota que més ens agrada explicar és la de l'Atlètic Lleida, 3-0 contra el Poblense, el líder de la categoria. També he de dir que era un partit que s'esperava, aquesta derrota pels moments de forma dels dos conjunts. I bé, un Poblense que no va deixar opcions per l'Atlètic Lleida, que a més al minut 20 el seu lateral rebia targeta groga i al 23 rebia la segona targeta. Podem dir que es va marcar un Fran García, no? Sí, gràcies Álvaro Santana. Doncs sí. I res, el Poblense va fer el primer, el segon el va marcar de penal el mític Francesc Fullana i ja després a les acaballes del partit Toni, que sentenciava encara més el partit i posava el 3-0 final al marcador. Repassem ara la classificació de segona federació. No ha sortit la jornada que esperàvem. De moment el Poblense, que és líder en solitari, seguit per l'Atlètic Balears. A partir d'aquí ja entren els equips catalans, perquè tenim en tercera posició el Barça Atlètic, quart el Reus i tanca el play-off el Sant Andreu, que ja li tocava estar en aquesta zona. Olorant la zona de play-off tenim el Girona B i l'Espanyol B. L'Olot, que està en zona de ningú, però mirant més cap a baix que cap a dalt, que és el que s'espera d'aquest equip de la Garrotxa. El Terrassa, a hores d'ara, en posicions de play-out. Jo confio en els Alzina Boys de que acabaran sortint tard o d'hora d'allí. El Terrassa no és un equip que estigui fet per patir, per tant, que acabaran sortint. I en descens, ja en última posició, l'Atlètic Lleida, que amb aquestes xifres de 2 victòries, 5 empats, 7 derrotes i 25 gols concedits en només 14 partits, inviten a pensar que aquest club l'any que ve jugarà a tercera federació i amb sort potser ni existeix. Veurem. Comencem ara amb la tercera federació. Vam tenir derbi entre Badalona i Fundació Esportiva Grama. Una part per cada equip, perquè el primer temps del Badalona va ser molt dolent i això ho va aprofitar la Grama amb jugades amb molts rebots que van aprofitar Adrià Pulido i Martí Alonso per situar el 0-2 al marcador. Al descans, bronca de Pedro Dolera als seus homes i l'equip que va reaccionar va marcar Toni Peris un molt bon gol des de fora de l'àrea, imparable pel porter de la Grama. Òscar Gómez al 71, amb una jugada també amb una mica de fortuna i rebots, que marcaria el 2-2. A partir d'allí, el Badalona, que les va tenir de tots els colors, li van anul·lar un gol a Pimentel, que va marcar amb la mà estil Maradona, i al final
bones aturades del porter de la Grama que van fer que el partit acabés per 2-2 al marcador. 6 partits fa que la Grama no guanya, però tampoc està a baix de No, la no. taula, ho veurem després. I ara sí, victòria contundent del Cornellà, 4-1 contra el Tona. I bé, aquí vam tenir 5 gols al partit, però és que els 5 es van marcar a la primera meitat. S'avançava ràpid el Cornellà mitjançant Guzmán, ampliava distàncies amb un bon gol Kolubovic, que es feia allí un espai dins de l'àrea i regatejava també al porter. De penal el Tona, que recursava una mica de distàncies, però després, al 43 i al 44, Leo dos Reis primer i després l'ex del Nàstic, Marc Fernández, que van sentenciar el partit, 3 punts pels d'Ignasi Senabre i un equip que invita bastant a somiar en gran. Sí, són optimistes a Cornellà. Seguim amb més partits i parlem de l'empat del Sant Cristóbal i el Lleida, empat a 1, un partit en el que els lleidatans van ser superiors, van tenir les ocasions més clares, però ja ho diuen al futbol, que si perdones, doncs el Lleida en aquest cas en va tenir un parell o tres de ben clares, a la següent jugada el Sant Cristóbal, què va passar? Va marcar. Que es va avançar. Lateral dret, un gran cop de cap, una centrada molt bona un caramelet, de Cissé, i Paul que feia el primer, però després a la segona meitat el Lleida s'ho va anar creient, avançava i guanyava metres i al minut 92 Jordi Puig que feia l'empat, una gran rematada de cap i posava les taules al marcador. Anem amb el partit més calent de tots els equips catalans, entre la Unió Esportiva Vilassar i l'Escala, partit que va acabar amb 1-1, va marcar Youssef, el pichichi del grup, un autèntic golaç, i Zan Sarmiento va empatar el partit pels del Maresme al tram final. Això sí, 12 targetes grogues i 3 vermelles entre els dos equips. Per tant, partit calent d'aquestos que ens agrada veure i viure perquè són els més divertits sense cap mena de dubte. Hi va haver també una mica de picabaralla final, no? Sí, el porter de l'Escala que es va encarar amb gent del públic. A cap i a la fi són futbol, coses que passen i t'acabes calentant, com és normal. Jo, és que això s'ha de ser també una mica natural, no hem de perdre aquestes coses, és l'essència d'aquest esport. Més partits, els de la capital del Pla d'Urgell i el Mollerussa, que van empatar 1-1 a casa en el debut i estrena de Manel Cazorla, nou entrenador, contra el Vilanova i la Geltrú, un bon punt, perquè els de Vilanova estan fent una molt bona temporada, es van avançar primer els visitants, però després, a l'últim minut, Lucas, que feia un bon gol dins de l'àrea després d'una gran jugada col·lectiva. Sí, acabem la ronda de resultats perquè la Muntanyesa va guanyar per 2-0 a l'Europa amb gols de Traoré i Kadavchov, el Nou Barris, que es converteix en un fortí per la Monta, el Canvidalet contra el Vic, que van empatar per 0-0, partit sense gols a Esplugues de Llobregat, i el Cerdanyola contra el Manresa, que va guanyar 0-2 l'equip del Bages, que cada vegada va millor, i l'últim partit, ara sí, que va ser el del Peralada, que va donar la sorpresa guanyant 2-0 a l'Hospitalet. Per tant, Rubén, com tenim la classificació? Doncs apretada, tant a la zona de dalt com a la zona de baix. Líder continua el Badalona amb 26 punts, posicions de playoff pel Cornellà amb 25, l'Escala amb 25, el Manresa, que ja ensuma el cap per allí, amb 24, i amb 23 es queda una mica més despenjat del lideratge l'Hospitalet. Continua el Vilanova i la Geltrú, el Peralada, la Grama, la Monta, amb opcions reals de playoff, i després en zona de ningú es troben Sant Cristóbal, Tona, Vilassar de Mar, i ja mirant el descens, Canvidalet, Europa B, Cerdanyola, i en posicions de descens a Lliga Elite, el Mollerussa, el Vic i última a la taula es troba el Lleida. I ara, Aleix, si et sembla, comencem repassant el futbol femení, que torna després de 2 setmanes. Després de l'aturada de seleccions li va sentar molt bé al Barça, perquè després de que la selecció espanyola guanyés la UEFA Nations League, les jugadores internacionals del Barça que els hi va sentar bé perquè Alexia Putellas va marcar en el 2-0 que va guanyar el Barça contra el Tenerife i també va marcar ja un habitual del sense pròrrogues com és Eva Pajor a passada de càmera. Per tant, com ja portem dient cada jornada, el Barça, que és més líder que mai, i a poc ja, tot i que estem al desembre, ja és un tràmit. És un tràmit la Lliga pel Barça. És anar disputant partits com si fossin entrenaments, pràcticament. Tenim la derrota de l'Espanyol a casa contra el Madrid, que no el Real, l'altre.
tot i que es van avançar al minut 2, però el Madrid va posar la directa, es van remuntar el partit posant-se 1-4 i després al tram final va haver un gol per a cada conjunt, però 2-5, res a fer. Partit anecdòtic per l'Espanyol i tanquem la ronda de resultats femenins a primera divisió amb la victòria per 0-1 del Badalona al camp de la Lama, partit que a priori hauria d'haver estat més fàcil del que s'esperava. Va guanyar el Badalona al minut 89 amb un gol de Lis Chamorro. I la classificació, doncs el Barça, com comentàvem, punteres allí, fent gols, golejant, molt fàcil, guanyant, senzill. Després tenim el Badalona, mitja taula, zona de ningú, i torna a guanyar després de 6 partits, i 2 posicions per sota, en desena posició, es troba el conjunt Perico. Acabem el repàs dels resultats amb el carrusel de primera divisió femenina, el Barça B, que va guanyar per 1-2 al camp del València, l'Europa, que va perdre una oportunitat de puntuar perquè va empatar 2 contra l'Oviedo, un partit que era important per les del barri de Gràcia. I l'Oviedo que va empatar a les últimes jugades. Sí. Una pena una perquè autèntica... ho tenia fet. I l'AM, que tornava al Requesens amb aquesta màgia, nou entrenador, tornava Rubén López, un històric... No sóc jo, No, tant de bo. No. Tornava un històric de l'entitat lleidatana, va guanyar per 1-0, victòria simple però efectiva contra el planter de l'Atlético de Madrid. I molt necessària. I molt necessària perquè agafen una mica d'aire, això sí, continuen cueres a la classificació, però ja amb instint de poder sortir d'aquesta zona i que el Requesens faci la seva màgia. Sí, segur que sí, que el tècnic Rubén López també sabrà trobar les tecles necessàries per a que funcioni l'equip, l'Europa, que també està en descens, i en segona posició el Barça B, però com no pot pujar, doncs que vagin jugant i oportunitats amb el primer equip. També tenim Copa de Catalunya aquesta setmana perquè tenim un partit de la Fundació Esportiva Gramà i el Terrassa que es jugarà dimecres a les 7. També juga el Lleida, en aquest cas al camp del Nàstic Camp Joliu, aquesta espècie de planta que té el Nàstic, també dimecres a les 8. També tenim un Montanyesa contra la Unió Esportiva Sant Andreu, que el Sant Andreu ja ha avisat que jugarà amb juvenils aquest partit. I tanca aquest carrusel de partits el Cornellà Sabadell, que jugarà dimecres a les 9. D'aquestes rondes quedaria una última, perquè l'Europa de jugar contra l'Escala, que si no em falla la memòria serà la setmana. Sí, el dia 16. I si el Sant Andreu juga amb juvenils, igual el Sabadell... També s'ho repensa. Sí, també li agrada la idea i l'adopta. Veurem. Anem amb la secció que ens agrada, la dels premis sense pròrrogues, aquest capítol 8. L'MVP de la jornada, Aleix, per qui li donem? Perquè tenim el segon porter, no? Ja? Sí, és el segon porter que s'emporta aquest premi d'MVP. Aquesta vegada és Diego Fuoli, un porter que per tantes porteries a 0 també és com insistent de que ja se la mereix. A més, aquesta vegada comença la jugada del primer gol del Sabadell contra l'Ibiza, doncs mira, un plus extra, i si de moment encara no ha rebut cap gol a la nova Creu Alta en temporada regular, doncs tard o d'hora, xiquet, te'l mereixies, Diego, i aquest és per tu. A més, ens agrada perquè està molt actiu per xarxes. Sí, a veure si ens dones like, company. Ens agraden aquests jugadors. Després anem amb el gol de la jornada, perquè ha de ser pel Pichichi del grup 5è de la tercera federació, Youssef, el davanter de l'Escala, que va fer un autèntic golaç per tot l'escaire. Sí. Com li pega aquest tio a la pilota. Sí, té controlada la pilota. És com Forlan amb la Jabulani, el mateix a tercera federació. Continuem amb el millor desplaçament. Aquesta vegada li donem al Lleida Club de Futbol, que va mobilitzar bastanta gent al camp del Sant Cristóbal. És un desplaçament que és difícil de fer perquè coincidia amb pont, molta gent que marxa a la platja, a la muntanya, a desconnectar una mica, i per tots aquests valents que es van mobilitzar fins al camp del Sant Cristóbal, doncs li donem el premi a l'afició del Lleida Club de Futbol. I ens tirareu de lleidatans? Sí, segurament. Ho som, però és que aquest cap de setmana que ve tenim derbi al camp d'esports entre Lleida i Mollerussa. Que fa anys que no es viu un partit així a la província. En tenim ganes. Jo no sé, Aleix, si t'animes amb un resultat, perquè són dos equips necessitats i veurem què pot passar. De moment, tots els precedents recents de partits de pretemporada i de Copa Catalunya els ha guanyat el Lleida. Toco madera perquè continuï sent així, i la meva porra és un 2-1 perquè crec que el Molle també marcarà. És que el Molle té bons jugadors. Jo crec que el Mollerussa no marcarà, no estem malament en defensa i veig una victòria per la mínima, 1-0,
i nosaltres més que contents. I va, Aleix, que la setmana passada vaig portar jo la samarreta de Tailàndia, què m'has portat? Aquesta vegada em tocava a mi portar i porto una samarreta de les Illes Canàries d'un equip que està fent molt bona temporada aquest any a Primera Federació i és el Club Deportivo Tenerife, el Tete, com és conegut. Aquesta samarreta és una mica especial perquè és en commemoració del 30è aniversari de la promoció d'ascens que va jugar el Tenerife la temporada 89-90. És una samarreta que a mi m'agrada molt, aquest fluorescent que és cridanera, no és una típica Nike fluorescent, sinó que és Hummel, publicitat de Tenerife, tirant cap a casa, per tant, no sé què et sembla a tu, si t'agrada o què. A mi, bé, no és tant de la meva devoció perquè... El color, no? Sí, segurament. per aquest tipus de colors, i no sé, em dóna la sensació que és més d'entrenament que no pas de partit. També és cert que és una tercera equipació, si no em falla la memòria, i aquesta que me la van regalar els meus tiets pel meu 18è aniversari, perquè ells van anar a Tenerife, doncs avui que els hi faig aquest petit homenatge. Molt bé, molt bé. I un equip que van primers al grup 1 de Primera Federació, líders destacats, molt bona temporada dels Tetes, que a veure si tornen a segona divisió. A veure si vuelve el Tete. I doncs res, ho hem de deixar aquí, no tenim temps per a més, ho hem repassat tot, com a Catalunya, premis, resultats, Copa del Rei. Copa del Rei. ¿Qué más quiere? ¿Qué más quiere? No, yo no quiero nada más. Acomiadem ja aquí el programa, ens escoltem i ens veiem la setmana vinent amb el penúltim episodi de l'any, perquè després ja tenim l'aturada per Nadal. Ens veiem aviat.